La Confraria de Pescadors de Barcelona ha signat un acord amb la Fundació del Convent de Santa Clara i Sor Lucía Caram per donar una part de les captures a l'entitat. D'aquesta manera amplien la seva solidaritat, ja que fa temps que col·laboren amb altres entitats socials. Un compañero pescador nos solicitaron si podíamos colaborar con una ayuda de alimentos a la fundación que lleva Sor Lucía, Invulnerable, y como la cofradía siempre hemos estado dispuestos y ya llevamos tiempo colaborando con el Banco de Alimentos, con Santa Luisa de Marillac y algunas asociaciones más, no pusimos impedimentos dentro de nuestras posibilidades. Aquesta subhasta arriba diàriament al resultat de la feina dels 208 pescadors de la Confraria de Pescadors de Barcelona. El compromís amb la Fundació del Convent de Santa Clara és donar sempre la mateixa quantitat. Per tant, des de fa uns mesos, una part de la captura no se subhasta. Estamos en una media de 70 y pico kilos semanales de pescado que no es sobrante. Ahora mismo, desde que estamos colaborando en estos meses, no es sobrante. Engordamos y dejamos de una parte que es ínfima. Entre todos, de ganar para que lo podamos dar. Fons de la Fundació Santa Clara asseguren estar agraïts a la confraria, ja que, des que hi ha aquest acord, centenars de famílies amb pocs recursos mengen peix fresc cada setmana.